13 dies sense enllumenat públic. És el que duen els veïns del carrer Tramuntana de la urbanització Cap d'Artruig, a Ciutadella. Es queixen que, tot i les denúncies, l'Ajuntament no els fa cas i els tracta com a ciutadans de segona. Des del consistori són conscients que l'estat de moltes infraestructures no és l'adequat, però s'emparen el fet que enguany hi ha pocs doblers per invertir al municipi. Compta un a un tots els fanals que duen dies sense encendre's. Amb el d'avui són ja 13 els dies que duen els residents del carrer Tramuntana a la urbanització Cap d'Artruig sense enllumenat públic. Des que aquest veí va enviar una fotografia a l'aplicació de l'Ajuntament denunciant la situació, res no ha canviat. Des de l'Ajuntament asseguren que ja han donat avís als electricistes, però la realitat és que a dia d'avui el carrer continua a les fosques. Els veïns diuen que els tracten com a ciutadans de segona i posen més exemples. L'asfaltat deficient de l'entrada principal de la urbanització, que està ple de clots, o el mal estat de les voreres. Ni una sola farola, totalment a les fosques. Jo crec que és un mal endèmic de totes les urbanitzacions, sobretot del nucli de Ciutadella, del terme Ciutadella, que van molt bé, perquè quan van els turismes per fer turistes i per fer doblers van molt bé, però després estan abandonades a la mà de Déu i a l'hivern encara més. Des del consistori admeten que la situació de moltes infraestructures no és l'adequada en tot el terme municipal, però asseguren que només disposen de 400.000 euros per a inversions. La partida d'inversió està molt marmada per la quantitat de sentències que han de pagar. Pràcticament 2 milions d'euros es destinen a pagar sentències condemnatòries i només uns 400.000 euros es destinen a inversió. Mentre van fent camí en la seva reivindicació de millores a la urbanització, els veïns de Cap d'Artruig esperen que les solucions que els han promès no quedin a mitja llum.